és una femella, podenca, color marró. Té 6 anys i va entrar a casa d'acollida el 21 de març del 2020. La Pelos és una podenca, diuen, portuguesa. El seu nom ja veureu ràpid perquè és així. És una gossa que va ser cedida per un caçador. Al principi era super tímida, tenia por a tot tipus de cans que no fossin podencos. A poc ha anat descobrint que hi ha altres tipus de races de cans i que són divertits, com el Lenyo, que és el seu company de casa d'acollida, i a poc està aprenent a jugar. Al principi no n'entenia res, això de tirar-li alguna joguina i anar darrere d'ella no sabia de què anava, i ara a poc està aprenent a descobrir aquest plaer de jugar. És molt simpàtica, és molt bona, molt obedient i mereix una oportunitat. Segurament, com que a Menorca tenim un problema, i és que hi ha molts abandonaments de podencos, intentarem que la Pelos se'n pugui anar a Alemanya, on allà n'hi ha un públic que li agrada molt aquesta raça. Això no vol dir que puguem enviar moltíssims de podencos, perquè allà també tenen una situació de saturació, però sí que durant l'estiu, que és quan hi ha vols cap a Alemanya, per sort podem rescatar alguns, perquè si no, malauradament, aquí a Menorca se saturarien les caneres i tindrien un tràgic final. Per sort, gràcies a l'esforç de les protectores d'animals de Ciutadella i Tierhilfe Menorca, que és una protectora alemana que s'ha especialitzat aquí a Menorca, doncs podem rescatar algun d'ells. Si vols conèixer la Pelos, posa't en contacte amb la protectora d'animals de Ciutadella.